T'ha sortit, Valèria. El 3 i l'1. A veure, posa-te'ls al davant, fes la suma. Què diu la suma? 3 i 1. 3 més 1. Quan fan 3 més 1? Valèria, només pots comptar els punts blancs. 4. 3 més 1, 4. Molt bé. Comencem per aquest. 2 i 4. 2 més... 4. A veure, compta quants hi ha. No, aquí. Quants hi ha aquí? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale. Què diu la suma? 2 més... 2 més 5. Vale. Quants són 2 més 5? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, què? Més 2. 5 més 2, quan fan? 6, 7. Vale. 6 més... És curioso. I el més? 6 6, 6. més 1. Molt bé. Perfecte, Max. És igual, no passa res. Ho fas aquí. Dos. Molt bé. Un quadrat.